Bon dia, vilatanes i vilatans. Us faig aquest vídeo de manera urgent per informar-vos que dimarts 24 i dimecres 25 farem proves diagnòstiques per la Covid-19 a tots els veïns i veïnes que ho desitgeu. L'Ajuntament i el Departament de Salut ens hem coordinat perquè tots els nostres veïns i veïnes pugueu saber si sou portadors o portadores de la Covid-19. És una oportunitat que tenim per fer una fotografia el més real possible de la situació. Per tant, us animo a tots i a totes perquè us realitzeu el test d'antígens. Ho poden fer totes les persones que depenen de la nostra àrea bàsica de Cervera. Hem disposat el pavelló 11 de setembre perquè durant aquests dos dies, de 9 a 1 i de 3 a 7, us feu la prova d'antígens i en 10 minuts ja en sabreu els resultats. Sense cita prèvia, solament portant el DNI o la targeta sanitària. Aquests cribatges tenen per objectiu tallar la cadena de contagis causats per persones que podem ser portadores del virus sent asimptomàtiques. No ho dubtis, fes-te el test. Salut i família!